Doncs mira, els primers habitants, immigrants que van venir cap a la zona de Lleida, especialment a la zona de Magraners, venien d'Andalusia. Va ser cap a la primera dècada, el primer quinquenni dels anys 40. Les tres primeres famílies arriben de la zona de Martos, per això algunes vegades Magraners s'ha conegut també com Martos City, tot i que també es van distribuir en altres zones de la ciutat, com per exemple el Secà de Sant Pere. I a partir d'aquí aquestes famílies va començar a haver una mica d'efecte crida. La primera família es va ficar en contacte amb d'altres familiars, van veure que aquí hi havia possibilitats de sortir-se'n laboralment, començava a haver-hi uns certs indicis de feina i a poc van anar situant-se en aquesta zona de la ciutat, una zona allunyada. Recordem que els Magraners bàsicament el que hi havia era una petita gravera i després és conegut bàsicament perquè hi havia un aeròdrom previ a la Guerra Civil, però bàsicament una zona erma sense gran importància a nivell urbanístic. Les primeres famílies que van arribar, el que es troben és la partida de l'Horta dels Quatre Pilans. Ens hem d'imaginar camps de secà, alguns cultivats, altres no, amb ametllers, oliveres, algun magraner, que d'aquí vindrà el nom del barri, i després tota la flora que aniria associada a aquests camps. Mi padre hacía fango, una servidora y mis hermanos hacíamos, digamos, módulos, y de aquel módulo hacíamos, pues, un ladrillo, bueno, era una adoba, y se secaba, y con eso mi padre hizo la casa. Fue la primera casa, y a partir de esta casa empezaron a venir algunos más, que ya llegaban mis tías, ¿no? Claro, mi tío tuvo que hacer la primera la suya, y mi padre la ayudaba también. Luego, cuando terminaron la de mi tío, entonces empezaron con la de mi padre, que fueron las dos casas que se hicieron primero, no había ninguna más. Aquestes primeres cases no tindran mai més d'una planta, estarien fetes de tova, amb totxos fets al sol, i després recoberts amb canya o el que seria també cartró pedra. Vull dir, era més aviat jaboles o barraques, i després ja, a mesura que van arribant les famílies, ja es pot fer amb maons i ja es pot fer amb teules. El barri de Magraners té unes peculiaritats que altres barris no han tingut. El geògraf Joan Vilagrassa, que és qui ha estudiat més a fons i que va realitzar la seva tesi doctoral precisament sobre la fisonomia urbanística dels barris, ens parlava que hi havia dues zones de barraquisme a Lleida. Una parcial, que seria el Secà de Sant Pere, i una altra total, comparable a altres poblacions com Terrassa o Sabadell, en la qual l'anarquia urbanística i l'autoconstrucció es van convertir en el denominador comú i en la quotidianitat. Com que les terres havien estat ocupades, hi havia veïns que havien comprat petites parcel·les als propietaris i n'hi havia que els propietaris no havien volgut vendre i havien ocupat aquelles parcel·les. Arriba un moment que per la pressió dels propietaris el que són les autoritats demanen que es tirin a terra totes aquestes cases i inclús venen amb excavadores. Va ser molt punitiva, va ser l'any 1953, quan el governador civil, fent una miqueteta donant resposta a les peticions d'alguns dels propietaris d'aquestes terres ermes que estaven sent ocupades, va decidir atansar-hi excavadores per destruir aquest assentament que ell anomenava de barraquisme. La idea és tirar-ho a terra. Van avisar el pare Nadal, que era part dels jesuïtes que ajudaven al barri, i ell va vindre amb les senyores del barri perquè es tiressin al terra i que les màquines excavadores no poguessin passar. La tensió va arribar a tal punt que inclús un dels guàrdies civils va disparar a l'aire perquè es vegi que allò anava de debò. Sortosament, la presència jesuïta, en aquest cas liderada o articulada a través del pare
Nadal, va anhelar a la població dels magraners a que s'hi oposessin d'una manera pacífica i finalment van aconseguir-ho. I això en uns moments dels primers anys de la dictadura doncs, va suposar un moviment de contestació importantíssima. Les dones no es van moure del lloc i això fa evident doncs, la importància que tenia per amb elles quedar-se aquí al barri, perquè si no es quedaven aquí no hi hauria un altre lloc on anar. Yo vine en el año 55. Yo cuando llegué a la estación, pues vi una estación normal. Pero cuando llegué al barrio, pues vi como acostumbrada donde yo venía, que venía de colegio de monjas, donde había agua, luz, de todo, pues me pareció que era un desierto. Luego me fui hacia la acequia, que es el canal, y una niña del barrio, yo le dije, ¿qué agua más sucia? Dice, pues esa es la que va a beber. El que els hi faltava, per exemple, era l'aigua, que no tenien aigua de boca. Els carrers eren de fang, per tant no estaven pavimentats. Tampoc no hi havia el clavegueram, tot i que sempre que es podia s'intentava fer alguna fossa sèptica, i tampoc no hi havia llum. Tot el que era bastant irònic, perquè hi havia una línia d'alta tensió que travessarà tot el barri, inclús abans de la seva creació. Y yo corriendo fui a decirle a mi madre, mamá, dice que vamos a beber de un agua que corre por ahí, negrísima, fea, sucia. Y dijo la madre de mi prima, sí, cariño, esa es la que hay aquí. Sí que és veritat que passa una sèquia molt a prop, on anaven la gent de la barriada a netejar, d'on van començar a intentar bombejar a través d'una mànega, que anava administrant aigua més o menys d'una manera permanent a les diverses ciutats. Però van ser els propis habitants dels magraners qui van haver d'habilitar-ho al marge del que fossin les institucions municipals franquistes d'aquell moment. Quan es fa el safareig, es fa un altre pou i també el que creen són unes fonts que eren com uns pilars de maó amb unes aixetes. Llavors ja tenien l'aigua dintre del barri, no arribava a les cases, però l'anaven a buscar amb aquestes fonts. Se van comprar línies de manguera que igual tenien 50-100 metres, 150 metres, allò anava per llista, el que li tocava, se ficava la manguera i quan acaba aquell, en què feia l'altre. Hi havia 3 o 4 fonts en tot el barri, n'hi havia una aquí davall de l'església, n'hi havia una altra aquí baix als blocs d'aquí davall. Bueno, 3 fontetes per poder agafar aigua en garrafes. Mi boda estuvo estupenda. Y todo lo que se hizo con poquito, pero muy bien lo pasamos. Toda la familia. ¿Cómo fue? ¿La boda fue aquí en Mangrane? Sí. No, la boda a la Bordeta. A la Bordeta, sí. Tuve que a Mangrane fui yo. A la Bordeta, sí. Yo me tuve que casar en la Bordeta porque aquí no teníamos iglesia y me casé en la Bordeta. Todos andando a la iglesia de la Bordeta. Cuando salimos de la iglesia, pues nos fuimos al sitio que era un bar, que le llamaban el Bar Oriente, que era una casa de pintura, y allí nos pusieron las mesas muy bien puestas, con nuestro chocolate con churros, un vaso de leche, el que quería leche, con unos chocolates, con coca y todas esas cosas. Luego pues vinimos mi marido y yo, ya estábamos casados, fuimos a dar las peladillas, como se daban antes, y los puros. Luego todos para arriba andando, porque en el coche no teníamos. Y lo pasamos muy bien. Fins que arribem als anys 70 i aquí hi ha un pla de l'Ajuntament que és de derribar el barri una altra vegada per poder ampliar o tindre zona de reserva pel polígon. La notícia no s'explica al barri, sinó que surt als diaris i a partir d'aquí els veïns s'organitzaran per evitar que això passi. No volien que aquest barri tirés endavant. El segon alcalde que va entrar, aquest ara el nom no el sé, volia tombar el barri. La part vella la volia anul·lar. I moltes vegades havien arribat a discutir la meva mare, en paz descanse, i el meu pare per aquestes coses, perquè estaven els dos a la mateixa junta. Però és que estem cada dia a l'Ajuntament, home, que no ens volen atendre i dale que te pego. Hi havia duresa, per portar aquestes coses. Hi havia molta duresa.
L'arribada de la immigració en els anys 40, 50, 60 va ser importantíssima per a una ciutat com Lleida, en la qual el boom de la fruita, especialment a partir dels anys 50, requeria de molta mà d'obra. Part d'aquesta immigració es va dedicar en aquest procés d'industrialització agrari i, lògicament, va portar aparellat el creixement urbanístic de la ciutat. En molt poc temps passem dels 30.000 cap als 100.000 habitants. Coses molt bèstia, com el pessebre vivent, que és el segon pessebre més antic de Catalunya, que es va inventar una senyora que es deia Encarnita, que era una senyora que va arribar aquí guiada per aquesta cosa de la voluntat de servei, que hi ha hagut moltes altres persones. Però és evident que n'hi ha algunes més representatives, no? L'Encarnita ajudava al que fos. Mi madre en esos momentos tomaba mucho la iniciativa cultural del barrio. Fue cuando se empezaron a hacer obras de teatro y también una actividad muy potente que se creó un poquito de unos años después fue el pesebre vivent. Ya no fue el tener la gente del barrio, sino la gente de Lérida que venía a Magranés a ver esto. Jo la primera iniciació al teatre que vaig tenir va ser amb ella, en un espectacle, i va aconseguir que en un barri que no hi havia de res, la gent invertís molt temps per fer un pessebre vivent a les cases dels propis veïns i veïnes, i va aconseguir que fos identitat del barri. Había venido el obispo, o sea que antes cuando venía el obispo a ver el Belén, que venía a las 12 de la noche, se hacía la representación. Después de la misa del gallo, que salíamos todos de misa y todos íbamos a ver la representación. Todo el mundo se iba a poner en su puesto y el público, bueno, a las 12 de la noche. La cultura és com l'aigua, que sempre té la necessitat, la voluntat i la força d'obrir-se camí. I a Magranés, històricament, jo soc del 65, sempre hi ha coses que acaben sortint. No solament per construir cases, sinó per construir tradició i signes d'identitat que tenen a veure amb la cultura. En un moment concret, de l'any 68, apareixen 3 articles successivament denunciant la situació precària del barri dels Magraners, de les casetes de vivendes al barri de la Mariola i també de Secà de Sant Pere. Al cap de pocs dies s'hi afegeixen els capellans dels 3 barris i, lògicament, l'equip municipal s'ha d'atensar, fa un amago, fa un intent d'intentar reubicar alguna de les partides pressupostàries que tenia adreçada, dedicada a un carrer cèntric, però diguéssim que el primer pla integral de dedicació al barri dels Magraners serà l'any 1975. Per tant, ja estem immersos en els últims mesos d'agonia franquista i en la fràgil transició que s'anava construint.